els ogres són caníbals. Els agrada menjar persones. Això és un donyet molt estrany, perquè té mans de gallina i és molt xicotet. Este apareix també al llibre. Els donyets poden assustar i poden no assustar. Hi ha molts contes de la tradició oral on els donyets ajuden, per exemple, o fan trastades per casa, van per les cuines, ajuden, per exemple, com els donyets també que hi ha, per exemple, que té Santa Claus, té donyets que li ajuden, però també hi ha contes sobre sabaters que tenen donyets que els fan de sabates. Són molt treballadors els donyets, encara que també hi ha alguns robins. Este és el butoni. Algú ha sentit parlar del butoni? El butoni és un ésser que no se sap molt bé què és, que té 6 dits en cada mà, 6 dits en cada peu, uns queixals molt horribles, espeluts. Cadascú que l'ha vist diu que és d'una manera, que és negre, que és marró, que és blau, no se sap molt bé. Però és també com l'home del sang. Que diguem, tindrà el butoni, és com si fos el coco en castellà. Mai vos han dit, si no te dorms, doncs vindrà el butoni. I se t'endurà, o se te menjarà. Si us fixeu, els espantacriatures moltes vegades són mescles d'animals entre si o mescles de persona i animal. Aquí tenim el caro. El caro és molt gran. Bueno, a mi me fa gràcia. Me fa gràcia que si me trobara en mitad de la nit en un carreró fosc, igual no me feia tanta risa. És mitad persona i mitad mussol. I va per ahí per la nit. I després tenim... Vosaltres conegueu la història de I queixalets també? Jo és de les meves preferides i de les que més por me fa. És d'una xica que va a un llavaor